el nostre cicle de primària tenim animals de companyia i hem decidit fer un programa de televisió dedicat a les nostres mascotes. Les nostres mascotes són molt estimades per nosaltres, però no tothom se les estima per igual. Hem de ser conscients que són éssers vius i necessiten el nostre cuidado i carinyo. Una mascota aporta felicitat i alegria. Són éssers indefensos que et reclamen atenció i cuidar-nos. Cal ser responsable. Que no parli no significa que no senti. Si passes temps amb els animals, corres el risc de tornar-te millor persona. Cuida'ls, que segur que t'ho agrairan. I recordeu, Qui té una mascota